Obrim la sessió següent, que coordinarà, que presidirà Joan Beny. Bé, aleshores segueix ara una altra sessió d'homenatge del doctor Badia que versa sobre el llegat de Badia en l'àmbit internacional. I prendrà en primer lloc la paraula Beatriz Smith, professora de lingüística iberoromànica a la Universitat de Basilea, on va ser deixeble de Germà Colón, de vell record, enyorat de Germà Colón, que suposo que li va imprimir aquest interès especial pel català i per les llengües iberoromàniques. Jo, de les seves obres, que són diverses dels seus treballs, destacaria un sobre la lingüística contrastiva, que a mi em va servir de guia per altres treballs meus sobre el català. És a dir, es tracta d'unes adaptacions que es van fer des del valencià del Blanquern, adaptacions valencianes del Blanquerna de Ramon Llull i de l'Escala d'Ei de Ximenis dos segles després. I aleshores, a partir d'aquí, assistim a un capítol important per a la història de la llengua catalana. Bé, aleshores, ella és presidenta de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes. Per tant, sembla que és la persona més indicada per traçar-nos un panorama de la relació entre aquesta associació i el professor Badia. Té la paraula. Moltes gràcies. I bona tarda a tothom. Dintre de l'immens llegat en l'àmbit internacional que ha deixat el doctor Badia, l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, que tinc l'honor de representar, ocupa un lloc rellevant i que, sens dubte, el mateix Badia va sentir com a important. Als anys 60 i 70, la fundació d'una associació de catalanística, és a dir, la institucionalització dels lligams entre els estudiosos de català de diferents països i generacions, la creació d'una institució que pugui garantir un ritme regular en l'organització de congressos i de la publicació d'actes, li va semblar un mitjà molt adequat per situar el català i la filologia catalana al nivell internacional. Actualment, l'AIC compta amb més de 1.000 socis entre institucions i persones físiques, però els seus objectius no han canviat des d'aquella època, és a dir, aplegar les persones de tot arreu interessades per la filologia catalana, fomentar els estudis de llengua i cultura catalanes en l'àmbit internacional, organitzar col·loquis regularment, internacionals regularment i publicar-ne les actes. El doctor Badia va ser un dels fundadors i dels grans impulsors de l'AIC. Fou el seu primer president i ha acompanyat l'associació amb interès i simpatia fins als darrers anys de la seva vida. Voldria citar un breu passatge seu de la seva ponència als col·loquis de català i la lingüística, balanç d'un quart de segle, llegit de l'any 1994, al col·loqui de Frankfurt. En aquest passatge, Badia parla, per cert en tercera persona, de la seva relació amb l'AIC, posant-ne de relleu els dos vessants, científic i humà. Cito. De 1968 ençà ha viscut, és a dir, Badia ha viscut amb la dèria de l'AIC, que sempre ha tingut pel mitjà més apropiat per a consolidar els estudis de la llengua i literatura catalanes, incorporar noves fornades d'estudiosos i fer que tothom, joves i grans, nadius i forans, i respiri el clima de la comunitat que els uns i els altres constituïm. Fi de la citació. A continuació, parlaré breument
de la contribució de Badia en la creació de l'AIP, de la seva intervenció en els col·loquis posteriors i de la seva tasca, de la tasca feta com a conseller de l'AIP. L'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes va ser fundada oficialment, com ja s'ha dit avui, diverses vegades, doncs va ser fundada a Cambridge l'any 1973, després d'un període preparatori d'uns 5 anys. La historiografia de l'AIC considera com a punt de partida el Colloque de Linguistique Catalane, una setmana d'estudi dedicada a la llengua catalana, organitzada per Antonio Badia, Germà Colón i George Straca al Centre de Filologia Roman d'Estrasburg l'abril de 1968. No era casualitat que l'escenari del primer acte fos el Centre de Filologia Roman d'Estrasburg. El director del centre, George Straca, era, des de la seva participació en el Congrés Internacional de Lingüística Romànica a Barcelona l'any 1953, un admirador de la llengua i cultura catalanes i amic personal de Badia. Germà Colón, catedràtic de la veïna Universitat de Basilea, era aleshores professor visitant a Estrasburg. I al Centre de Filologia Roman existia ja una tradició d'organitzar col·loquis sobre temes lingüístics. En la ponència als col·loquis de català i la lingüística, que ja he citat abans, Badia descriu el col·loqui d'Estrasburg de la següent manera, cito: consta de 8 sessions de mitja jornada, en cadascuna de les quals hi havia un especialista que hi presentava durant 1 hora i mitja una ponència o report sobre un tema general. La resta de la sessió era dedicada a la discussió o col·loqui sobre el tema durant 1 hora i mitja, per part dels assistents, 30 llarga. Fi de la citació. A més del propi Badia, els ponents i els temes van ser els següents: Ramon Aramon i Serra, Història de la llengua; Joan Solà, Ortografia i gramàtica; Joan Bell, Dialectologia; Germà Colón, Lèxic; i Henri Guité, de la Universitat de Montpellier, Onomàstica. Badia, per la seva part, va presentar 3 de les 8 ponències, 2 de caràcter descriptiu i sincrònic, sobre fonètica i fonologia, sobre la morfosintaxi. Per cert, l'única ponència que es va presentar en català, si bé es publica després en francès. I una altra ponència titulada Le Catalan aujourd'hui, sobre la qual Josep Massot va dir: Badia va llegir una ponència impressionant i molt agosarada en aquells moments sobre la situació del català a partir de la repressió iniciada el 1938 amb la supressió de l'Estatut de Catalunya un cop les tropes franquistes van ocupar Lleida. Això Massot ho va dir, per cert, en la sessió en memòria de Badia de l'Institut d'Estudis Catalans del 2015. El col·loqui d'Estrasburg va contribuir doblement a la projecció internacional de la filologia catalana. D'una banda, el programa del col·loqui va ser perfectament concebut per oferir com a conjunt una síntesi dels aspectes fonamentals del català i de l'estat dels estudis sobre aquesta llengua. En efecte, el volum d'actes amb el títol senzill però efectiu, La lingüística catalana, publicat per Antoni Badia i George Straca, es va convertir en un manual fonamental d'estudiosos i estudiants de filologia romànica i va contribuir molt a fomentar el coneixement del català en la romanística. De l'altra banda, el col·loqui va sortir reforçat la idea d'organitzar més trobades científiques sobre temes catalans i el propòsit d'institucionalitzar-les. Efectivament, durant el següent congrés, que tingué lloc a Amsterdam 2 anys més tard, es va crear una comissió gestora
presidida per Badia, amb l'objectiu d'organitzar un altre col·loqui i de redactar un projecte d'estatuts per a la creació oficial d'una associació internacional de catalanistes. Aquesta constitució formal de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes va tenir lloc a Cambridge en 1973, durant el tercer col·loqui, el primer que du el títol Col·loqui Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, títol que s'ha mantingut fins a l'actualitat. D'aquesta manera, el col·loqui d'Estrasburg es va convertir a posteriori en el primer col·loqui d'una sèrie llarga que l'any que ve arribarà a la 19a edició. Constituïda l'associació, en la primera assemblea, Badia fou elegit president. Com hem vist en aquest breu resum de la primera època, Badia va tenir un paper decisiu en el període preparatori i en la fase de constitució de l'any. Gràcies a la seva erudició, al seu carisma, va ser l'estrella indiscutible dels primers congressos. Va ser el principal responsable del programa i coeditor de les actes del primer col·loqui, va ser president d'honor del segon col·loqui i president de la comissió gestora i, finalment, esdevingué el primer president de la nostra associació. Badia va exercir el càrrec de president fins al quart col·loqui que vam celebrar a Basilea l'any 1976, amb el qual ja va començar l'època de consolidació de l'AI. Passo al punt segon sobre les intervencions del doctor Badia en els col·loquis. Des d'aquell any, de 1968 i fins al 2003, Badia va assistir a tots els col·loquis. Com hem vist, les seves ponències en els col·loquis inicials les va dedicar a la descripció sincrònica de la llengua i a la situació sociolingüística, amb la intenció de donar a conèixer fora la llengua catalana i la situació en què es trobava. Així, per exemple, el 1970 a Amsterdam va presentar a un públic internacional els resultats de l'enquesta sociolingüística sobre la llengua dels barcelonins, que a Barcelona s'havia publicat en forma de llibre l'any anterior. En canvi, les aportacions científiques de Badia en els col·loquis posteriors se situen en l'estudi de la història de la llengua i s'emmarquen dins els temes generals establerts de cada col·loqui. Des de diferents punts de vista metodològics, versen sobre aspectes i èpoques molt diferents. A Andorra, per exemple, dins el marc temàtic els parlars dels Pirineus, va parlar sobre l'Alt Urgell i el català occidental naixent. A Tolosa de Llenguadoc, 1988, dins la temàtica general Occitània als països catalans, va parlar sobre noms de llocs catalans i occitans dins la crònica de Ramon Muntaner. I finalment, a París, i al 2000, va parlar sobre Cristòfor Despuig, ideologia i llengua, dins el marc temàtic la llengua catalana entre el segle XVI i el segle XIX. Especial menció mereix, per la seva originalitat, la ponència presentada al desè col·loqui, celebrat a Frankfurt, el 1994, a la que ja heu al·ludit abans. En aquest treball, Badia ofereix un panorama dels nou col·loquis anteriors i avalua llur aportació a la lingüística catalana. A partir d'estadístiques sofisticades, comentaris i reflexions, fa una valoració de cada col·loqui i traça el desenvolupament qualitatiu i quantitatiu dels col·loquis durant el quart segle escolar, tenint en compte aspectes com, entre altres, concepte i funcionament del col·loqui, les llengües emprades, els participants, segons edat, procedència geogràfica i professional, els temes i mètodes, els tipus de col·laboracions, etc. etc. A la conclusió afirma, cito,
que la corba traçada pels nostres col·loquis entre 1968 i 1991 és francament ascendent. Primer, en la quantitat, pel nombre de col·laboradors. Dos, en la qualitat, pel to de llurs aportacions. Tres, en la diversitat, per la varietat de temes tractats. Quatre, en la novetat, per les propostes metodològiques. Tot ha contribuït a fer progressar els estudis de llengua catalana. Fi de citació. Evidentment, les intervencions de Badia en els col·loquis no es limitaven a ponències i comunicacions científiques. També va participar en taules rodones i presentacions, com, per exemple, a Frankfurt, en una taula rodona sobre l'ensenyament del català als països catalans, o a Alacant, 1991, en la presentació del llibre blanc sobre la unitat de la llengua catalana. I, naturalment, va intervenir en actes socials, inauguracions i cloendes. Una fita important en la història de l'AIC va ser el setè col·loqui que va tenir lloc a Tarragona l'any 1985. Va ser el primer que se celebrà enterament a Catalunya, amb el qual es va consolidar definitivament el principi d'alternar entre col·loqui en terres catalanoparlants i un altre en un lloc fora de l'àmbit lingüístic, convertint així en realitat un desig dels fundadors de l'associació. A l'ocasió d'aquest col·loqui es va manifestar el reconeixement de l'aportació científica, gestora i humana del doctor Badia a la catalanística internacional. D'una banda, es va fer lliurament oficial dels tres primers volums de la miscel·lània en el seu homenatge, que, per cert, arribaria als 8 volums, i de l'altra, a l'assemblea plenària, els membres de l'associació van aprovar per aclamació el nomenament de Badia com a conseller. A partir d'aleshores, la Junta de Govern podia comptar amb un conseller exemplar, actiu i eloqüent, un conseller en el millor sentit de la paraula. Sempre que podia, assistir a les reunions, posant la seva experiència al servei de les successives juntes de govern, fins als darrers anys de la seva vida. Es veu que no havia disminuït la seva dèria nadalic ni el seu interès per la catalanística i internacional. Si donava consells des de la seva experiència, sovint de manera crítica, ho feia sempre amb vista al futur i a la bona marxa de les activitats. Particularment li importaven les qüestions relacionades amb els col·loquis, sobretot la determinació de les línies temàtiques i la selecció de conferenciants i ponents. Permeteu-me acabar la meva contribució citant una d'aquestes intervencions del doctor Badia en la seva qualitat de conseller de l'AIC. Es tracta de la darrera intervenció seva de la que he trobat constància escrita en els arxius de l'associació, concretament a l'acte de l'Assemblea General del 9 de setembre de 2003. Cito l'acte protocolitzada per Lídia Pons. Diu, el senyor Badia assenyala la conveniència que la Junta de Govern controli l'organització dels col·loquis per tal que, de cara a augmentar la participació dels joves, es tingui especialment en compte que les quotes d'inscripció no han de ser gaire elevades i que, tal com ja havia indicat en els col·loquis anteriors, cal facilitar un allotjament alternatiu més econòmic en residències d'estudiants i en convents. També lamenta que darrerament es va implantant en els congressos científics una tendència general a arribar-hi just per llegir la comunicació i marxar-ne tot seguit. De manera que, com que disminueix l'interès per compartir el contacte entre participants, aquestes reunions científiques s'empobreixen. Fi de la citació. Aquest interès pels joves investigadors i aquesta preocupació per la qualitat dels congressos com a lloc i ocasió de contacte
i de debat científic, de col·loqui en el sentit etimològic del terme, tant que característiques del doctor Badia mostren un cop més l'actitud que els responsables d'aquest simposi commemoratiu han formulat en el títol Rellevància acadèmica, inquietud científica i servei a la llengua. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Beatriz, per la teva exposició sobre l'origen, la vida, l'evolució de la nostra associació amb el paper eficaç que el doctor Badia ja ha tingut al llarg de la seva vida. Moltes gràcies. Passem ara a l'altra exposició que anirà a càrrec de Fernando Sánchez Miret. El tenim aquí? Sí, sóc aquí. Ah, Fernando, salutacions cordials. Bé, Sánchez Miret és catedràtic de Lingüística Romànica de la Universitat de Salamanca, on va ser deixeble de Pensado, de José Antonio Pascual, i que jo diria que és un romanista total. Aquesta espècie que està a punt de desaparèixer. Quan dic romanista vull dir coneixedor de les llengües romàniques, la seva estructura, el seu funcionament, els seus mecanismes, però també les relacions entre unes i l'altra, la comparació, que això era el romanisme. I Sánchez Miret, des d'un principi, ha acaronat aquesta tendència, aquesta pràctica. Des de la seva tesi, que era sobre la diferenciació en la diftongació en les llengües romàniques, ja veiem aquest tarannà comparatiu de no limitar-se a una sola llengua, la seva llengua, les dues llengües, sinó diversitat de les llengües romàniques. Això també es va notar en la seva participació en l'homenatge que es va fer en el doctor Badia arran d'unes jornades celebrades aquí a Barcelona, a l'Institut d'Estudis Catalans, on ell va desenvolupar una ponència sobre la era final en català en perspectiva romànica. Aquest determinant em sembla important, en perspectiva romànica, no limitar-se a l'estudi dins del català, sinó obrir les finestres cap a fora i veure què passa a les altres llengües romàniques. Bé, he dit que era un coneixedor de les llengües romàniques, fins i tot de llengües allunyades, que estan a l'altre cap de la Romània, com el romanès, que el domina perfectament, o bé en llengües petites, com el retoromànic, o bé llengües que estan en el caire de la desaparició, però que no tenen la demografia que haurien de tenir, com és l'occità. Mostra també d'aquesta passió per les llengües romàniques és la direcció d'un manual, d'aquests manuals que l'altre dia es van presentar aquí, de les llengües romàniques, del sard, del català, del castellà, etc. etc. Bé, per si fos poc, ha intervingut en gestions importants com a organització de congressos, congrés del Col·loqui Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, referent a la nostra llengua, però també un congrés de la Societat de la Lingüística Romana. I justament per això, per parlar-nos de la Societat de la Lingüística Romana, de la qual és president, tenim la persona més adequada per desenvolupar aquesta ponència. Té la paraula. Gràcies. Doncs moltes gràcies. Per mi és un honor participar en aquesta jornada i és una alegria poder fer-ho com a president de la Societat de la Lingüística Romana, que és un càrrec que el doctor Badia va ocupar d'una manera molt profitosa per la societat. Volia començar amb unes notes personals.
perquè gairebé tots els meus contactes amb el doctor Badia van estar relacionats amb la Societat de l'Anglicisme. De fet, la primera i la darrera vegada que el vaig veure va ser en el marc de congressos d'aquesta associació. La primera vegada va ser a Palerm, l'any 1995, on la meva timidesa patològica em va impedir de pensar-me a saludar. Jo el mirava de lluny i ja tenia prou en procurar de vèncer els meus nervis perquè jo havia de fer la primera comunicació en la meva vida en un congrés. I recordo una vegada, en una festa que es va organitzar, hi havia allí unes taules amb unes coses de menjar i recordo com el doctor Badia explicava en castellà a una gent jove que un fruit que hi havia allí que jo no coneixia i que eren els higos chumbos, en català es deien les figues de mort. És el record que jo tinc d'aquell congrés del doctor Badia. El primer contacte directe amb ell també va estar lligat d'un congrés de la Societat. L'any 2001 s'havia de celebrar el Congrés a Salamanca i en el marc dels treballs d'organització, Carmen Pensado va organitzar el 2 de desembre de l'any 2000 un seminari que portava el títol Filologia Romànica per al Siglo XXI i va invitar, entre altres, el doctor Badia. I en aquesta ocasió, a més de vèncer la meva timidesa, que ja no era tan greu com el Congrés de Palerm, però vaig haver de lluitar amb les meves poques habilitats com a conductor, perquè el doctor Badia arribava molt tard a Salamanca en tren. I jo doncs, el vaig anar a buscar amb cotxe per recollir-lo i portar-lo a l'hotel. I ell no va saber mai a quin perill el va amenaçar. La darrera vegada que el vaig veure va ser a València, on ell va participar a l'acte d'inauguració del Congrés de la Societat de l'Anglicisme, que es va fer allí. Jo em vaig atansar, aquesta vegada ja no amb timidesa, però sí amb molta por, perquè li volia explicar una cosa que per mi era molt important, però les circumstàncies de l'acte van impedir que jo tingués el temps necessari per dir-li tot allò que li volia dir. I vull agrair als organitzadors d'aquest acte la possibilitat que em donen avui de dir aquí i davant de tothom allò que no li vaig poder dir en aquell moment. I espero que això quedi clar a la fi de la meva intervenció. Bé, de fet, jo no hauria de dir res perquè ja està tot dit. Tot el que és important, per exemple, està dit a la necrologia que va escriure per la Revue de l'Anglicisme a Maria Reina Bastardes o en dues intervencions de l'homenatge que se li va fer l'any 2016, l'any 2015, que es va publicar el 2016 a l'Institut, la intervenció de Josep Massot i, sobretot, la intervenció de Joan Meny, que explica la dimensió del doctor Badia com a romanista. I, a més, també ha estat tot dit en paraules del mateix doctor Badia, que en aquests treballs que apareixen aquí va explicar com van ser els moments més importants de la seva trajectòria dins de la societat. Però, com que he de parlar una mica, doncs insistiré en dos aspectes que em semblen molt importants. El doctor Badia va ser un membre fidel de la família dels romanistes i un entusiasta dels congressos. I el doctor Badia va ser una figura clau i no estarà mai suficientment ressaltat que va ser molt, molt i molt important per la societat de l'Anglicisme. La família dels romanistes. Després de l'experiència d'un congrés a Brussel·les i d'una estada de 5 mesos que va fer a Zurich el doctor Badia, ell ja sentia que era pensar que els romanistes constituïen una família acollidora i em tractaven com un dels seus membres. Cada vegada em sentia més i m'hi sento més un membre cordialment adherit a la família dels romanistes, com deia Cardet, des dels punts de vista professional, patriòtic i ètic. D'aleshores ençà i fins avui he procurat d'ésser fidel, em trobo agraït, satisfet, feliç. Aquesta dimensió em sembla molt important. I una altra és l'entusiasme del doctor Badia davant dels congressos. Per exemple, va escriure més de 40 pàgines de crònica del congrés que ell va organitzar, el Congrés de la Societat de l'Anglicisme, a Barcelona l'any 1953 i va repetir d'una manera més breu quan va ser anomenat doctor honoris causa per la UNED. El seu discurs va ser explicar alguns aspectes molt, molt importants de l'organització d'aquest congrés.
es veu que era una persona entusiasta dels congressos i que coneixia molt bé de dins com s'organitza un congrés, estava preocupat pels detalls i comenta molt sovint aspectes tant científics com organitzatius. El resultat del congrés publicat en les actes, el contacte amb els congressistes, les organitzacions, sessions, les activitats socials, els problemes amb els presidents de meses, etcètera, etcètera, etcètera. I hem tingut també una mostra en la conferència que ha fet Beatriz Schmidt. Aquesta darrera intervenció del doctor Badia a l'AIR demostra clarament que per ell era molt, molt important tot el que passa al voltant d'un congrés. I ara, dedicant-me a l'altre aspecte, la trajectòria dins de la Societat de Langues i Romans, aquí tenim les fites més importants. L'any 1953 va organitzar el Congrés de Barcelona, que va ser un congrés molt important en la història de la societat. L'any, tres anys després, perquè els congressos es fan de tres en tres anys, a Florència va ser comissari dels comptes de la societat i va estar elegit com a conseller delegat del Bureau. El Congrés de Madrid va ser elegit com a segon vicepresident, en el de Bucarest va ser anomenat president, en el de Quebec el va presidir ell i després a la fi va passar a ser membre d'honor. En el Congrés de Palma de Mallorca va ser president del comitè organitzador i el Congrés de Santiago de Compostela va ser nomenat president d'honor de la societat. Crec que el doctor Badia és la persona que més discursos ha fet en el marc d'inauguracions o cloendes dels congressos de la societat. Jo n'he trobat 6. Les circumstàncies van ser una mica especials perquè en el congrés que es va celebrar a Bucarest, ell havia estat escollit vicepresident en el congrés anterior, era el segon vicepresident, però entre el congrés anterior, que no ara no recordo va ser, i el de Bucarest, sí, el de Madrid i el de Bucarest, van morir el president i el primer vicepresident. Així que, com es veu aquí, quan va començar el congrés de Bucarest, ell, el títol està en romanès, però ell va fer la intervenció en francès, va parlar com a representant de la societat, perquè era el segon vicepresident, però era l'únic que quedava. I va, a l'acte de cloenda del Congrés, ja va parlar com a president, perquè va ser anomenat president en aquell congrés. També són importants els discursos que va fer a la inauguració i a la cloenda del Congrés de Palma de Mallorca i després el discurs que va fer a València a l'acte d'inauguració. Tota la trajectòria dins de la societat del doctor Badia, de fet, va començar una mica abans perquè, i ell mateix explicava, el primer congrés a què jo assistia en la meva vida, el tercer congrés internacional de toponímia i d'antroponímia a Brussel·les a juliol del 49, fou, explica ell per a mi, un veritable esclat professional i humà. I allí, en aquest congrés, és quan es va començar, el 49, feia 4 anys que s'havia acabat la Segona Guerra Mundial, i s'intentava tornar a organitzar tota l'estructura acadèmica i d'associacions d'Europa. I la societat, que havia desaparegut pràcticament, en aquest congrés es va començar a parlar de reprendre l'activitat. El doctor Badia, de fet, va explicar en diferents ocasions que el congrés aquell de Brussel·les va ser la primera oportunitat que els romanistes van tenir després de la Segona Guerra Mundial de reunir-se i que en aquella trobada es va posar en moviment aquesta reconstrucció. Un primer pas d'aquesta reconstrucció es va fer a Lieja l'any 1951 i a la història de la societat de l'Antic Roman, el congrés que es va celebrar allí compta com el 6è. Però, de fet, va ser un congrés una mica estrany, perquè va ser un congrés que reunia germanistes i romanistes. El primer congrés després de la Segona Guerra Mundial, realment un congrés de romanística, va ser el que ell va organitzar a Barcelona l'any 1950. D'aquest congrés van sortir unes actes modèliques. Aquí tenim a l'esquerra el volum de programes i els dos volums amb les actes. Ell, el doctor Badia, en el discurs d'honoris causa de la UNED, ja va presentar el Congrés de Barcelona com un congrés que volia ser un model pels congressos de la societat que s'havien de fer en el futur. Les actes també ho van ser. Aquí tenim una fotografia d'aquest acte
d'honoris causa a la UNED. En aquest discurs va discutir temàtiques que ara jo no puc presentar en detall, com la temàtica de la llengua catalana va ser clau en aquest congrés, els entrebancs que va tenir l'organització, l'estructura, que volia ser un model pel futur, l'aportació científica i l'aportació al funcionament normal de la societat. Això per ell va ser molt important. En el congrés de Lieja s'havien pres unes decisions de restablir el funcionament de la societat i d'ampliar el marc geogràfic dels congressos, perquè fins en aquell moment pràcticament tots s'havien fet a França o Suïssa i un congrés a Roma. Així que la primera vegada que sortia realment fora de l'àmbit, un àmbit una mica restringit, va ser el Congrés de Barcelona. En el Congrés de Barcelona es va fer una cosa molt important i és que es va començar a admetre nous membres de la societat i això es va fer aquí, al monestir de Sant Cugat del Vallès. Després d'un dinar, uns quants joves van començar a prendre notes de qui volia ser membre de la societat, les adreces, i així es va posar tot en moviment. Aquest congrés, aquí tenim una fotografia, si no m'equivoco, aquest home alt que hi ha aquí és el doctor Badia, aquí tenim Walter von Warburg, Mossèn Griera, Pierre Cardet, Angelo Monteverdi. Aquesta és la fotografia oficial d'aquest congrés, que va acabar un diumenge ballant sardanes a la plaça del Rei. Tot això ho explica amb molt detall el doctor Badia en diferents escrits. I ara voldria presentar alguns fragments dels discursos que va fer com a president o com a representant o membre d'honor de la societat. Bucarest, ell es va queixar de la manca d'interès que els romanistes mostraven respecte de les escoles noves, dels nous mètodes de lingüística, i va ser una obsessió per ell que la romanística havia de apropar-se als nous corrents. Ell, de fet, ho va fer quan va, en un curs que ja s'ha esmentat, va presentar el castellà des d'un punt de vista estructuralista als Estats Units. Però per ell també va estar molt clar que la romanística no havia de deixar allò que era més característic. I ho va dir també clarament en el Congrés de Bucarest. No, la romanística no ha d'abandonar els camins que han estat fins a aquest moment els seus propis camins. A Quebec va repetir la mateixa idea. Jo aquí no ne pouvons pas jamais abandonner les disciplines que nous avons héritées de nos maîtres. I a València, en la darrera intervenció que va fer en el marc dels congressos de la societat, ell, aquesta intervenció es veu, la va fer en francès, ell insistia en que hi ha molt treball per fer. Je suis de l'avis que personne n'arrivera jamais à commenter ce qu'on peut dire de n'importe quelle langue existe. Je vous assure que je parle par expérience. El doctor Badia va treballar tota la seva vida intensíssimament, com hem vist en el marc dels actes d'avui, en la llengua catalana i en altres llengües romàniques, i estava convençut que el treball que restava encara era molt. I les seves darreres paraules són unes paraules que a mi particularment m'emocionen quan les torno a llegir. Je vous dirai encore, déjà pour en finir, que je suis très content d'avoir pu assister à cette séance qui recueillera le passé, diffusera le présent et annoncera le futur des langues et des littératures qui restent fidèles à la vieille culture d'Europe. Merci et au revoir, cher ami. Va ser la darrera vegada que jo el vaig veure. Aquí tenim la fotografia en aquest acte a la Universitat de València, i ara voldria explicar què és el que jo li volia dir i no li vaig poder dir. L'any 2008 jo vaig publicar juntament amb Günther Holthus un llibre que té aquest títol Romanitas, Filologia Romànica, Romanística. En aquest llibre jo vaig escriure un capítol sobre les revistes de Filologia Romànica d'Espanya i els estudis romànics tenen, jo crec que la presència que es mereixen, i allí la figura del doctor Badia troba també el reconeixement que li calia.
També vaig escriure un altre capítol que era la història, no exactament la història, era la romanística a Espanya. I vaig plantejar aquest capítol doncs condicionat per les circumstàncies intel·lectuals i acadèmiques que jo visc a Salamanca. Havíem viscut la renovació dels plans d'estudi i doncs, jo vaig fer aquest capítol dedicant molta atenció als plans d'estudi que havien existit en el marc de la filologia romànica i també a l'estructura de les càtedres, de filologia romànica. I en una ressenya que va fer Emilio Ridruejo a aquest llibre, ell va comentar, i després també m'ho va dir personalment, que jo m'havia equivocat, que en aquesta visió no havia posat de relleu una figura molt, molt important en la història de la romanística a Espanya, que era la del doctor Batlle. Això és el que jo li hauria volgut dir en aquella sessió en la qual doncs, no vaig tindre l'oportunitat. Així que jo avui reconec que el doctor Badia no va ser en cap dels seus àmbits de treball i en el camp de la romanística no va ser una persona banal, va ser una figura que va treballar i que va aconseguir moltes coses. I si mai sóc capaç d'enllestir un text per les actes d'aquesta jornada, potser analitzaré alguns aspectes que ara no he tocat, com van ser la reforma dels estatuts de la societat. I això és el que jo li hauria volgut dir, que em vaig equivocar i espero que el doctor Badia m'hagi perdonat. Moltes gràcies. Gràcies, Fernando, per aquesta comunicació, per aquesta ponència tan documentada, on hi ha un fons sentimental també, que els romanistes ens fa gràcia sempre, i perquè ens has traçat una història de la participació del nostre mestre en la Societat de Lingüística Romana. Moltes gràcies.